Aquest és n'Álvaro i pateix distròfia muscular d'Emery, una malaltia rara que només tenen 50 persones al món. I aquestes gorres són les que es varen vendre ahir a la cursa de la galleta per ajudar-lo. Hi ha un projecte d'investigació a París i com que hi ha molt pocs casos en el món i ni les farmacèutiques, ningú està interessat en financiar aquest projecte i havent de financiar els pares dels pocs nins que la tenen. Els primers d'estrenar la gorra varen ser els més petits. Amb ells es va donar el sus a aquesta segona edició de la cursa inquera. Ells varen fer 500 metres, 2 voltes a la plaça. Nílies de seguida va agafar posicions. Anava quart i de repente he adelantat. I t'esperaves guanyar, tu? Molta participació entre els més joves. Molts d'ells venien a córrer just abans que els seus pares. I per alguns és de les primeres experiències d'aquest estil. Aleshores ja me cansava i m'he aturat un poc. Però després he seguit i he pogut guanyar. Ha estat molt fort i m'ha agradat molt. I per fer aquesta cursa s'han hagut d'entrenar? Sí, un mes. És que com que en el parc de Sant Bauló sempre cor. Feia bàsquet però no m'entrenava corrent. Passades les 10:30 començava la cursa dels grans. Ells varen poder triar entre 2 recorreguts, un de 6,5 quilòmetres i un altre de 9 quilòmetres i 700 metres. José María Díaz va controlar des del principi la cursa curta, una cursa que alguns criticaven que no s'hagués programat per un poc més prest. A les 10:30 feia molta calor. En aquest punt se separaven els 2 recorreguts. El de blanc, en Roberto Aguilar, aquí ja dominava la cursa llarga. Amb tanta de calor, aquest avituallament va ser vital, i no només per veure. Després de 23 minuts, José María Díaz va arribar a la barriada de Cris Rey d'Inca. Mucha calor y el circuito es bastante duro, pero muy bien. Estoy en mi barriada y estoy contento de haber ganado aquí. I Roberto Aguilar va ser el més ràpid en els gairebé 10 quilòmetres. 36 minuts va tardar. Muy duro. Sí. La hora que ha sido un poquito tarde para mí. No estoy acostumbrado a correr con esta calor tampoco y pues pasa factura. Muy larga. Ahora en verano estas tan largas se sufre mucho. Tot un repte. El més important sempre és arribar.